No feia encara gaire dies que els peloponesis eren a l'Àtica quan començà a declarar-se l'epidèmia entre els atenesos. Es diu que ja abans havia atacat molts indrets, entre altres Lemnos, però una plaga tan terrible i una tal mortaldat de gent no recordàvem d'enlloc, perquè els metges que no la coneixien i la tractaven per primera vegada no hi podien res. Ells mateixos n'eren les primeres víctimes en tant que eren els qui més s'acostaven als malalts. I tampoc no hi valia cap altra ciència humana. Feren pregàries als temples, consultaren oracles i van recórrer a pràctiques semblants. Tot fou inútil i acabaren per renunciar-hi vençuts pel flagell. Els uns morien per abandó i altres malgrat totes les atencions. No es trobà ni un sol remei, com qui diu que s'hagués d'aplicar amb segura eficàcia, perquè el que anava bé a l'un perjudicava l'altre, i cap constitució, que fos robusta o dèbil, no es mostrà capaç de resistir al mal. Ens totes, indistintament, les arrabassava, qualsevol que fos el règim seguit. Però el més terrible de tota la malaltia era el descoratjament d'un quan se sentia malalt, perquè lliurant de seguida llur esperit a la desesperació, s'abandonaven molt més fàcilment i no intentaven resistir. I també el fet que, contagiant-se els uns atenent els altres, morien com ovelles. I això és el que causava una més gran mortaldat. Perquè si per por no es volien visitar els uns als altres, els malalts morien abandonats. I moltes cases es buidaren per manca de qui els atengués. I si es visitaven, sucumbien. Sobretot els qui feien gala d'humanitarisme, perquè per punt d'honor no es planyien ells mateixos entrant a casa de llurs amics, quan fins als familiars, vençuts per l'excés del mal, acabaven per cansar-se dels laments dels moribuns. Amb tot, eren els qui s'havien salvat de la malaltia, els qui més s'apiadaven del qui moria i del malalt, perquè tenien experiència i se sentien ja segurs, i és que el mateix home no era atacat dues vegades, almenys amb efecte mortal, i rebien les felicitacions dels altres, i ells mateixos, en l'excés d'alegria del moment, tenien per a l'esdevenidor la vana esperança que ja no moririen mai de cap altra malaltia. Un augment d'angoixa per als atenesos, enmig de la calamitat present, fou l'evacuació dels camps a la vila, sobretot per als refugiats, perquè com no hi havia cases per a ells i vivien al cor de l'estiu en barraques anxovades, la mortalitat es produïa enmig d'una confusió. Així que anaven morint, quedaven ja cadàvers els uns sobre els altres i s'arrossegaven mig morts pels carrers i vora totes les fonts per deliri de l'aigua. Els temples on estaven instal·lats eren plens de cadàvers dels qui morien allí mateix, perquè la violència del flagell era tal que els homes, no sabent què seria d'ells, tendien a no fer cas ni de la religió ni de la decència. Tots els costums que abans s'observaven en els enterraments foren trastornats i enterraven com cadascú podia. Molts, per manca del necessari, perquè havien ja tingut molts morts, recorrien a maneres d'enterrar indecoroses. Els uns dipositaven llurs morts damunt de pires que no eren d'ells, anticipant-se als que les havien apilades, i hi calaven foc. D'altres tiraven el mort que portaven sobre un altre que ja cremava i se n'anaven. La plaga introduí també a la ciutat altres desordres més greus. La gent cercava amb especial gosadia plaers dels que abans s'amagava, perquè veient tan bruscs canvis dels rics que morien sobtadament i dels que abans no tenien res i que tot d'un adquirien els béns dels morts. I així, considerant igualment efímeres vida i riquesa, creien que s'havien d'aprofitar ràpidament i amb delit. Ningú no tenia ànim per a perseverar un noble propòsit, per la incertesa de si moria abans de poder-lo atènyer. El plaer immediat i tots els mitjans que ell porten. Heus aquí el que es constituïa amb ell i útil. Ni el temor dels déus ni la llei humana no el retenien, perquè de veure que tothom moria indistintament creien que era igual honrar els déus com no. I per altra part, ningú no esperava pas viure fins que es fes justícia i rebre el càstig dels seus delictes. Més greu era la sentència ja dictada que penjava damunt d'ells, i abans que caigués, era natural que traguessin algun profit de la vida.